Gravem, idò. Ja està gravant. Doncs gràcies a tots els que esteu aquí per haver vingut en aquesta taula que hem organitzat de la facultat per parlar d'un tema que fa temps que està sobre la taula, a Mallorca, a les Balears, i que em sembla que hi seguirà estant durant forces anys, em sembla. I normalment, i ara aquí deixeu-me que us posi només perquè aquest cap de setmana mateix, llegint el diari, doncs veiem com tornava a posar-se sobre la taula el tema, el paper de la indústria, de la manufactura a les Balears. Aquí, por ejemplo, el Ejecutivo Balear pretende impulsar la diversificación del modelo productivo económico de las islas, en un article al Diari de Mallorca. Una economia basada en un monocultiu turístic implica una economia vulnerable, l'especialització turística mata la diversificació, cal impulsar altres sectors per impulsar una diversificació, en un article de l'Ara Balears, aquest cap de setmana també, i en la mateixa Ara Balears s'ha de crear un fons d'inversió específic per a la transició de model productiu, especialment perquè fa el foment de la diversificació productiva. Són exemples de... El primer era una notícia, els altres dos eren articles d'opinió, però que no necessàriament anaven centrats exclusivament en el que volem parlar avui, però sí que era un dels temes que hi sortia. Especialment, normalment se'n parla ja quan comencem a tenir, no sé si la saturació, comencem a tenir cada cop més turistes, potser valdria la pena parlar, pensar en fer d'altres coses. Per tant, el tema aquest, el rerefons és el de gran pes del sector turístic a les Balears, un creixent pes al llarg de la història, i un continuat declivi, que és el pes en la importància de la manufactura a les Balears. Aquí tenim dos gràfics, aquest gràfic tret d'un article del company, del Carles Manera, que ens mostra com aquest declivi de la manufactura fa anys que està, i evidentment no només l'observem a l'economia balear, sinó que és una tendència a bona part del món i de les economies desenvolupades. A les Balears, des dels anys 50-60, la manufactura ha anat perdent pes, però això és una tendència, i evidentment hem anat veient aquí un creixement del turisme, del sector serveis en general, i a les Balears en particular, del que és el sector de l'activitat turística. Si mirem més concretament els darrers 20 anys, veiem que la tendència és la mateixa a les Balears, a Espanya i segurament la comunitat autònoma més industrial de tot Espanya, que és el País Basc. La tendència és creixent, però els nivells són molt diferents. El de les Balears, que el que podem veure en el promig d'Espanya i en el promig del País Basc. Doncs aquí hi ha moltes preguntes, i aquí he posat dues que crec que són les que engloben, però de dintre n'hi ha moltes més de rellevants i que intentarem algunes, si més no, pensar-hi i parlar-ne al llarg d'aquesta taula. Hi ha marge perquè la indústria manufacturera guanyi pes, tingui un pes important, significatiu, una mica major que l'actual, són diferents preguntes possibles, en el que és l'economia balear, en aquesta diversificació que de vegades alguns demanen. I, evidentment, una altra pregunta lligada amb aquesta, convé? També és una pregunta que a vegades es dona per obvi, que convé aquesta diversificació, però no és òbvia la pregunta, no és òbvia la resposta, la pregunta sí que és rellevant i la resposta també. I dins d'aquí dintre hi ha subpreguntes que crec que aniran sortint en aquest debat. D'acord? Crec que tenim sort de comptar amb dos ponents, com els que tenim avui. Us vull agrair tant a José Luis com a en Biel d'haver acceptat de venir aquí a parlar d'aquest tema. Crec que són dos ponents amb dues visions força diferents, bàsicament per on estan cada un. En José Luis és un professor aquí a la facultat i en Biel és un empresari d'una empresa manufacturera a Mallorca, que és una mica de... I, per tant, són dues visions diferents, però crec que complementàries i que, per tant, les dues són interessants. Tots dos, això és una cosa que han intervingut recentment,
aquests darrers mesos hi ha hagut una comissió al Senat sobre despoblació i reto demogràfic. Perquè llegint la premsa em vaig adonar que tots dos van anar a intervenir al Senat com a representants o experts a parlar. En el cas balear, més que despoblació, deu ser una mica el contrari, però reptes lligats amb aquestes qüestions. Per tant, comparteixen aquesta cosa, aquesta activitat recent. En José Luis Groisart és professor, us presentaré per la intervenció a la taula. José Luis Groisart és doctor en Economia aquí a la UIP, és professor al Departament d'Economia Aplicada, és director del Màster en Economia del Turisme de la UIP, ha estat professor visitant a diverses universitats, entre d'altres la Universitat de Califòrnia a Irvine. La seva investigació s'ha centrat en temes d'economia internacional, de creixement i de desenvolupament. Ha publicat a revistes acadèmiques internacionals de prestigi com... Ara aquí no sé. Com ara The World Economy, The European Economic Review, entre d'altres. Aquí algú ha posat el... ok. Entre d'altres, més concretament relacionat amb el tema d'avui, el José Luis ha publicat articles, treballs com La internacionalització de la indústria espanyola de la gran recessió, ha publicat Islands in Trade, Disentangling Distance from Border Effects, Business Internationalization and Employment Decline in the Spanish Manufacturing Sector i una introducció a l'estudi dels costos d'insularitat de les Illes Balears. Per tant, temes lligats propers amb la qüestió que volem tocar avui. En Biel Huguet és empresari, concretament d'una empresa manufacturera, Huguet Rajoles i Hidràuliques, al centre, si ho tinc ben entès, localitzat a Campos. Ell és arquitecte tècnic per la UPC, llavors va anar a estudiar a la Universitat de Westminster a Londres i va fer el projecte fi de carrera i va començar el que és el Project Manager, suposo que són temes ja de gestió, i quan va tornar va començar a estudiar enginyeria industrial i es va fer càrrec de l'empresa familiar. Per tant, ell ha agafat una empresa que ja estava present a Campos, però, com crec que ens explicarà, l'ha canviat, ha reorientat, lògicament, com cal fer amb les empreses en el context que toca. Crec que és un exemple d'empresa industrial exitosa a Mallorca. I per això creiem que és especialment interessant que hagi vingut. Col·labora amb algun dels millors arquitectes i dissenyadors del món. L'empresa, t'ho explicarà ell després més detall, però fa rajoles, entre d'altres coses, segurament. Ha rebut 10 premis FAT, que són els principals, els més prestigiosos premis de disseny d'aquesta temàtica a nivell europeu, i altres projectes ha participat amb arquitectes i amb dissenyadors d'arreu del món, no només mallorquins. És una empresa internacionalitzada i bé, això és un dels temes crec que formaran part del que en parlarem. A més, és un empresari, crec, actiu fora del que és estrictament l'àmbit empresarial. Ha participat en el llançament del diari Ara Balears, ha estat un dels creadors d'una plataforma que es diu Made in Mallorca i actualment és president d'AEPIP, Associació d'Empreses Productives de les Balears, i és membre de la Junta Directiva de PIMEM, l'Associació de Petita i Mitjana Empresa de Mallorca. Molt bé, doncs una mica, després d'aquesta breu intervenció meva, la logística serà, primer començarà en José Luis, amb una primera intervenció d'uns 15-20 minuts, i després intervindrà en Biel, i després tindrem temps per debat, que jo mateix tinc dubtes, preguntes, però també, evidentment, per part vostra, que esteu a la sala, i també per part dels que esteu a casa, o allà on sigui que esteu seguint online la taula. Molt bé. Doncs, José Luis, ara li he de posar les transparències, que sap dejar de compartir, i aniré aquí a agafar aquestes d'aquí. Compartir pantalla. Molt bé. Perfecte. Perfecte. ¿Y arriba llegas? Sí, para aquí si quieres. Perfecte.
Pues molt bé, moltes gràcies, Aleix, moltes gràcies a la facultat per convidar-me en aquesta xerrada, en aquesta taula rodona i gràcies per donar-me la paraula en primer lloc perquè de qualque manera tinc més llibertat per xerrar. Després pot ser que trepitgi temes que podria tocar en Biel. Però en qualsevol cas, donaré una visió una mica general, pot ser que inclús superficial, de les qüestions a tractar. He preparat unes transparències en català, però m'ha dit que tinc només 15 o 20 minuts per xerrar. Doncs, per una qüestió d'avantatge comparativa, passaré a xerrar en castellà. Si qualcú encara no sap el que és l'avantatge comparativa, no es preocupi perquè ara mateix ho explicaré. Bé, la industria balear, quimera o posibilidad real, la cuestión de fondo, la cuestión a la que se nos pide que respondamos ¿es posible diversificar de forma significativa la economía balear hacia una actividad industrial manufacturera, no centrándose únicamente en el sector turístico? Ventajas, inconvenientes, impedimentos, facilitadores de esta diversificación. Bueno, si esta es la cuestión, entonces yo directamente diré, pues la respuesta es muy sencilla, ¿no? ¿Sí o no? Bueno, si digo que no, y algunos al final de esta charla dirán que no, ha dicho que no, esto se equivoca. Si digo que sí, y alguno interpreta que la respuesta es que sí, al final de esta charla también se equivoca. Porque como siempre en economía, las respuestas no son ni sí ni no. Todo depende, ¿verdad? Entonces, al final, yo creo que lo interesante es entender las cuestiones de fondo, entender los razonamientos, entender cuáles son las restricciones y entender cuáles son los condicionantes, ¿no? Por eso voy a hablar muy rápidamente de cosas que son sencillas, que explicamos a nuestros estudiantes en las asignaturas de economía, como por ejemplo, por qué las economías se especializan, ¿no? Se especializan en producir ciertos bienes, ciertos servicios o en ciertas industrias. Y después de hablar un poco de esto, donde entrará el concepto de ventaja comparativa, hablaré de qué es lo que pueden hacer los gobiernos para cambiar el patrón de especialización. Y finalmente aludiré a las cuestiones de fondo que están planteadas, ¿no?, en la cuestión anterior. Y ¿es mala la especialización? ¿No? Se nos está diciendo, bueno, pues tenemos que diversificarnos, pero ¿es que significa que es mala la especialización? O en todo caso, si hay que hacer políticas industriales, ¿hacia dónde deberían ir las políticas industriales? ¿No? Así que vamos a entrar en la primera de las cuestiones, ¿no?, los determinantes de la especialización. Y permitidme hablar de dos casos. Supongamos dos casos y uno de ellos es una industria en el que el precio es la variable relevante. Es decir, en este tipo de industrias generalmente pues, los empresarios tratan de ajustar el coste, de producir con la técnica más eficiente posible, utilizando los menores insumos posibles para producir más barato, ¿verdad? Entonces, en este tipo de industrias, que son muy comunes, las empresas compiten entre sí por esta variable y hay muchas empresas, suele haber muchas empresas compitiendo aquí y producen productos que son muy similares. Es decir, hay cierta homogeneización en el producto dentro de cada industria. Por lo tanto, la industria se define como ese producto en el que muchas empresas, ¿no?, tratan de producir lo más barato posible, ¿no?, de una manera muy similar a lo que llamamos competencia perfecta. Y en estas economías, pues las diferencias de precios relativos, es decir, las ventajas comparativas, es lo que van a generar la especialización. De tal manera que cuando las economías caracterizadas de esta manera pues empiezan a comerciar entre sí, pues un país comercia con otro, intercambiándose bienes que son, o produciendo pues bienes que son en cada industria muy similares
dentro de cada industria, pero diferentes de una industria a otra, pues al final pues, los países tienden a especializarse en una, o quizá en varias, pero en el ejemplo que voy a poner veréis claramente cómo surge la especialización en una de las dos industrias, y gracias al comercio pues, los países ganan. La especialización, el comercio genera pues, una fuente de bienestar y de ganancias para todos los países. Esta es un poco la historia de los países, de las regiones contempladas como así en su conjunto. Comercian, se especializan, empiezan a comerciar entre sí en función de sus ventajas comparativas que están de alguna manera reveladas a través de los precios relativos. Y en este tipo de contextos, ser una economía muy grande, ser una economía muy pequeña, tener una demanda muy grande, una demanda muy pequeña, es claramente irrelevante. Y os voy a poner pues, un ejemplo numérico para que se vea toda esta abstracción y razonamiento abstracto con números que quizá pues, pueden tener cierta relevancia o adaptación al contexto balear, ¿no? Supongamos que tenemos una economía definida por dos países y uno de los dos países se llama Casa Nostra, ¿no? Y el otro es Estranger. Es Casa Nostra y el extranjero puede ser China o puede ser la Unión Europea o puede ser el resto del mundo. Casa Nostra puede ser Baleares o Mallorca, incluso el extranjero puede ser incluso la península o puede ser pues, el resto de España. Es decir, consideramos que pues, el país no está definido, simplemente consideramos que hay dos unidades, dos territorios que producen y que vamos a ver pues esto, cómo el comercio al final genera la especialización entre sí. Y hay dos bienes. Uno de los bienes son noches de hotel, cuyo precio PH pues, está identificado como 100 euros para Casa Nostra, se producen noches de hotel a este precio, y el extranjero pues, se producen a 80 euros las noches de hotel. El otro bien son zapatos. Los zapatos que se producen en Casa Nostra por 50 euros y en el extranjero se producen por 20 euros. Como podéis ver, en Casa Nostra todo es más caro y en el extranjero todo es más barato de producir. Si no hubiese comercio, si no hubiese posibilidad de intercambiar, de que estas dos economías comerciaran entre sí, pues los dos países producirían los dos bienes para satisfacer la demanda de sus consumidores, ¿verdad? Se producirían noches hotel y simultáneamente zapatos para satisfacer las demandas de los consumidores. Pues bien, es verdad que una de estas dos economías, Casa Nostra, todo sería más caro, ¿verdad? Y por tanto, seguramente, pues esto tendría pues, consecuencias sobre el bienestar, ¿no? Y es que pues, consumir los mismos bienes, las mismas cantidades de bienes y servicios, pues resulta que implica hacer un desembolso de renta para los consumidores mayor. Bueno, veamos ahora cuál es el papel de, más allá de las diferencias de precios absolutos, el papel de los precios relativos, que es muy importante en toda esa historia. En Casa Nostra, en nuestro país, fijaros que con una noche de hotel podemos comprar dos zapatos, bueno, dos pares de zapatos, ¿verdad? Esto, mientras que en el extranjero se necesitan 4 pares de zapatos para comprar una noche de hotel. Es decir, como podéis ver, las noches de hotel son relativamente baratas de producir en nuestro país, mientras que los zapatos son relativamente más baratos de producir en el extranjero. ¿Por qué? Esta es una buena pregunta para hacerse. ¿Por qué se producen estas diferencias en los precios relativos? Pues entraremos a continuación a discutir, pero claramente, como podéis ver, pues debe haber razones de fondo, razones tecnológicas, por ejemplo, pues que pues, se producen más con una tecnología que requiere menos inputs en estos dos países, o simplemente pues, los inputs que se utilizan son más baratos en uno de estos dos países. Por eso los precios reflejan los costes de producción, ¿verdad? Que pueden diferir porque los salarios son más baratos en unos sitios
o más bajos en otros, o porque la productividad simplemente es más avanzada, la tecnología es más avanzada en unos sitios o en otros, ¿no? Pues bien, pensemos ahora en que estas dos economías dejan de ser economías cerradas y pasan a intercambiarse zapatos por noches de hotel. ¿De acuerdo? Bueno, pues si pensamos en lo que es un mercado, cuando estas dos economías comienzan e integran sus mercados, pues claramente el precio relativo no va a ser ni dos. El precio relativo de las noches de hotel, que hemos visto que eran 2 en casa y 4 en el extranjero, pues será un valor intermedio entre 2 y 4. Supongamos que es 3, ¿verdad? O sea, que si en nuestro país, en Casa Nostra, dejamos de producir zapatos y nos especializamos en producir noches de hotel exclusivamente, y las intercambiamos, estas noches de hotel, por zapatos en el extranjero, producidos en el extranjero, solo necesitaríamos una noche de hotel para comprar 3 pares de zapatos. Antes, con una noche de hotel solo podíamos comprar 2. Es decir, que el comercio está llevando, o estaría llevando, de acuerdo a este principio de especialización, a una relación de intercambio más favorable y, por tanto, a un mayor bienestar del país frente al extranjero. Pues bien, si en el extranjero solo se produjeran zapatos y se intercambiaran por noches de hotel que son producidas en nuestra casa, también se saldrían ganando. O sea, que las diferencias de precios relativos y no absolutos y el comercio lo que están haciendo es favorecer la especialización en productos o en industrias diferentes en estas dos economías tal y como las hemos caracterizado. Por tanto, como lección o regla general, esto es algo que nos enseñaron ya los economistas clásicos hace ya mucho tiempo, los países se especializan de acuerdo a sus ventajas comparativas y las ventajas comparativas sabemos que proceden de la existencia de recursos o tecnologías que, como comentaré en breve. Pues bien, hay un segundo caso, ¿verdad? No todas las industrias son industrias en las que el precio es lo único relevante. A veces la calidad del producto es relevante, a veces la localización del producto es relevante, a veces la tecnología que hay incorporada en el producto es relevante. ¿De acuerdo? Pues, ¿qué pasa en estos casos? En estos casos, producir variedades, productos de distinta calidad, con distinta tecnología, pues tiene unos costos de producción fijos, invertir en marketing, invertir en diseño, tiene unos costos de producción fijos y esto genera pues economías de escala. Y solo esta existencia de economías de escala hace que solo haya unas pocas empresas produciendo dentro de cada industria. Pues bien, Paul Krugman, el Premio Nobel de Economía, pues se le galardonó y premió por este razonamiento, dijo que los países pueden ganar en estas circunstancias con el comercio internacional intercambiándose variedades de un mismo producto. Pues vehículos de un tipo por vehículos de otro y los países comercian dentro de cada industria vendiendo bienes de distinta calidad, que incorporan distinta tecnología, que tienen distinto diseño, etcétera. De tal manera que el patrón de especialización en este tipo de economías es imprevisible. No sabemos por qué los países producen unos bienes u otros. Sabemos que se intercambian los mismos bienes, pero de diferentes variedades, de distintas calidades, de diferentes características. Y en este contexto, el tamaño de la producción, ser un país grande o ser un país pequeño, tener una demanda muy grande, una demanda pequeña es muy relevante. Por tanto, de tal manera que en los mercados más grandes los precios tienden a ser más pequeños y también suele haber más variedad de productos, más competencia dentro de la industria, etcétera. Por tanto, si pensamos en la dicotomía entre turismo o industria, tenemos que pensar en una economía como la del caso 1, en el que las ventajas comparativas
son relevantes. ¿Por qué Baleares se especializa en turismo, noches de hotel, por seguir con el ejemplo, y no en industria manufacturera? Pues claramente porque las ventajas comparativas no son favorables a las manufacturas. ¿Cuáles son esas ventajas comparativas que hacen que producir noches de hotel o servicios turísticos sean relativamente favorables en Baleares? Pues disponer, por ejemplo, de unos recursos naturales maravillosos, sol, la playa, o la propia característica insular en sí, que es lo que posibilita que haya playa por todas las esquinas del litoral. Y contra esto es muy difícil luchar, contra las ventajas comparativas. Podríamos decir, bueno, ¿y cuáles son los recursos, las ventajas comparativas, las dotaciones de recursos que son favorables para la industria? Pues evidentemente el capital humano, pero también la tecnología. Y ciertamente Baleares no está bien dotada de personal o de capital humano, dejémoslo en ese sentido, de la manera en la que lo midamos, pues Baleares siempre aparece en la cola de muchos indicadores educativos, por ejemplo, y tampoco es una economía pues, donde la tecnología, las empresas tecnológicas o la I+D pues, destaquen por sus patentes o su propiedad intelectual. Por tanto, todo esto que son inputs imprescindibles en las manufacturas, pues no hacen que Baleares precisamente disponga de este tipo de ventajas. Y luego ya, para Henry, pues los costes de transporte tampoco son favorables, porque somos una región insular, tenemos que llevar las mercancías o traer las mercancías por barco o por algún otro medio que es incluso más caro, y esto pues tiene desventajas. Es decir, que los precios de alguna manera acaban trasladando los costes de trasladar las mercancías de los lugares desde donde se producen hasta donde se consumen, y eso no es favorable para las Baleares. Por tanto, en este contexto, ¿qué pueden hacer los gobiernos para cambiar las ventajas comparativas? Pues las ventajas comparativas no puede hacer gran cosa, o a corto plazo yo diría que no se puede hacer nada. En todo caso, el margen de actuación está en el largo plazo. Por ejemplo, pues, invirtiendo en capital humano y en tecnología con políticas generales, invirtiendo en infraestructuras para reducir los costos de transporte, aunque es verdad que la inversión en infraestructuras para reducir costos de transporte tiene efectos no deseados. Y os voy a poner un claro ejemplo. Supongamos que hay una pequeña industria que destaca por hacer productos de calidad diferenciados, con un diseño especial, y que trata de exportar su producto al extranjero. Esta industria compite también con empresas que están fuera de las Baleares en ese segmento. Y es muy posible que, tal y como observamos en los datos de comercio, pues haya empresas que produzcan zapatos en Baleares porque están especializados en un segmento muy concreto de calidad, de artesanía, de referencia, de marca, y al mismo tiempo pues, se importen muchos zapatos para satisfacer también la demanda local. ¿Qué pasa si reducimos los costos de transporte? Pues si reducimos los costos de transporte, las industrias locales van a tener una mayor competencia, vendiendo zapatos al menos en las Baleares. ¿De acuerdo? Y esto, por tanto, va a mermar sus ventas y su tamaño. Por tanto, si hay economías de escala en esta industria, y las hay, una política bien intencionada de reducir los costos de transporte puede tener el efecto no deseado de reducir el tamaño de la industria y, por tanto, de alcanzar unos niveles de producción menos eficientes y de mermar la competitividad de la industria local. Por tanto, ¿cuál es el margen que tiene el gobierno? Se pueden hacer políticas industriales y comerciales, favorecer algunos sectores, algunas tecnologías, etcétera. Pues vamos a ver, porque esto ya toca una de las dos cuestiones de fondo de la que hablábamos, de la que quería hablar. ¿Por qué la diversificación sobre la especialización? Y por qué la industria, favorecer la industria o la industria manufacturera y no otros sectores. Empecemos entonces por la primera de ellas.
¿Por qué la diversificación? Si nos hemos fijado detalladamente en el ejemplo que he puesto anteriormente, ¿cuáles son las ganancias de la especialización? Especializándonos en noches de hotel, en el ejemplo anterior, lo que hacíamos era mejorar la relación de intercambio, ¿verdad? Es decir, con una noche de hotel podíamos comprar más zapatos de los que podíamos producir y consumir antes, que no teníamos comercio. Por tanto, la especialización tiene una ganancia que es incuestionable. Pero también hay ganancias de la diversificación. Por ejemplo, hemos visto en los últimos 2 años, hemos sufrido shocks globales y estos shocks hemos visto sus consecuencias. Pues se han roto las cadenas de suministro, ¿verdad? Ha habido cuellos de botella en los puertos y todo se ha encarecido. Es decir, que shocks globales como una pandemia repentina, la paralización del transporte, las interrupciones de las cadenas de suministro, las guerras, generan, por tanto, un riesgo del cual pues, está asociado sin duda pues, a la globalización. Entonces, si nos diversificamos y dependemos menos de los suministros exteriores, entonces podríamos, por tanto, atenuar estos riesgos, y este es uno de los argumentos que generalmente se da. Lo que no se acentúa es que cuando las economías se hacen menos dependientes del exterior, se hacen más dependientes de los shocks locales. Por tanto, las recesiones domésticas, las huelgas domésticas, los conflictos internos de los países acaban también generando riesgos sobre los suministros. Por tanto, desde un punto de vista social, pues está claro que hay que ponderar estas ganancias, estas ventajas y estos inconvenientes. Y ya por último, para terminar, industria. ¿Qué industria? Y yo empezaría reflexionando sobre por qué el gobierno debería favorecer con las políticas industriales a ciertos sectores. Véase, lo que es popular ahora es fomentemos la industria o las manufacturas, ¿no? En España, las Baleares son los países avanzados, o debería favorecer a ciertas tecnologías o a ciertas empresas. Pues bien, realmente lo primero que debemos hacer es pensar en cuál es el tipo de problema a resolver con las políticas industriales, cuál es el fallo del mercado. Y lo cierto es que aquí esto no está muy claro que especializarse únicamente en noches de hotel sea ineficiente. De hecho, es eficiente. No es el resultado de un fallo de mercado, es el resultado simplemente de la especialización y de las ventajas comparativas. El hecho de que quizá tengamos demasiado turismo como consecuencia de que hay fallos evidentes en el mercado turístico o en el producto turístico, no justifica la política industrial por sí misma, sino justificaría en todo caso las políticas turísticas. Y el gobierno debería, no sé, elegir cuáles son los ganadores, ¿no? De las industrias ganadoras. ¿Sabe realmente el gobierno cuáles son las mejores tecnologías, los mejores sectores o las mejores empresas del futuro? Mi respuesta es sin duda que no. El gobierno no lo sabe todo. Por tanto, ¿es preferible que el gobierno no haga nada? Mi respuesta es tampoco que no. El gobierno debe hacer cosas, tiene la obligación de hacer cosas. Pero en todo caso, lo que sabemos es que no debería hacer una política selectiva de elegir cuáles son los ganadores, los sectores, las tecnologías o las empresas que deben ser favorecidas, sino en todo caso hacer políticas neutrales que no falseen la competencia entre empresas. Y me quedo aquí, sé que es una exposición generalista, aunque si queréis luego entrar en algunos detalles, pues en el turno de palabras pues podremos entrar.
Perfecto. Muchas gracias, José Luis. Efectivamente, luego tendremos más tiempo de concretar algunes qüestions que hayan podido. Ara el que farem és una mica la idea que havíem pensat amb en Biel és jo li demanaré que expliqui coses sobre la seva empresa, no? I començaré concretament que ens expliqui què heu fet i jo li he demanat que dugués unes fotos i aquí tinc unes fotos que ens ensenyen una mica de primera mà el que aquestes... A veure, deixa'm primer que he de compartir. He de compartir això, compartir pantalla i aquí tenim les fotos, aquesta. Això no sé per què surt així, però bueno, aquí, tinc això aquí. Posaré a l'altra banda. Aquí en teoria puc... No, espera. Pantalla. Aquí abans podia passar foto. No, espera, perdona. Aquí, ara. Però em sembla que després... Sí. Teoria abans m'has pogut. Si no, aniré canviant. Quan vulguis. Jo, si vols, t'ho vaig passant, digues. Sí, el micro. Perdona. Bé, primer de tot, gràcies per ser convidada, tot i que no és una convidada que jo hagi rebut amb massa entusiasme. De moment, espera. La qüestió és que acabi... Veurem com acaba, però d'entrada no em feia una il·lusió especial, tot i que l'agraesc, perquè crec que és un debat molt complicat. És un debat que, per tant, m'incomoda, és molt difícil i no en aquest moment s'ajunten no pot ser dues coses. Crec que és un debat molt important, però que és un debat molt complex i que tractar aquí amb un auditori especialitzat encara més complica per jo la intervenció. Jo, evidentment, tenc un discurs molt estructurat parlant d'arquitectura, de disseny, a l'indústria, però anar més enllà del meu àmbit encara ho feia un poc més difícil. Per tant, m'apareix un tema molt interessant, m'apareix un tema essencial per a la societat balear avui en dia, per tant, he acceptat, perquè a més en Aleix ens uneixen moltes coses, però sí que amb aquest contracor, que és difícil, que jo tinc una formació molt diferent a la vostra i que serà molt difícil respondre a això. Jo, per començar, i perquè també me serà útil, jo he intentat explicar el que faig jo, o sigui, el meu cas concret. Per tant, nosaltres fem rajoles hidràuliques, la gent no sap què és o no sabia què era. Quan jo vaig començar fa 25 anys no sabia què eren rajoles hidràuliques. Rajoles hidràuliques era això, aquesta imatge que heu vist aquí, o aquesta imatge que heu vist aquí, o inclús el terrazo o la marmolina, que eren aquests productes que heu vist aquí. Això era l'arquitectura tradicional. Això eren productes que havien estat totalment hegemònics. Havien estat totalment hegemònics a l'arquitectura tradicional mallorquina fins als anys 50, als anys 60, a partir dels anys 60, en el boom del turisme, que ja és primera menció al turisme que fèiem, a partir d'aquí tot canvia. Tota l'arquitectura tradicional i la societat de Balears canvia totalment a partir dels anys 60 amb el boom del turisme. Per tant, aquests materials que eren absolutament hegemònics i que tothom els coneixia en els anys 60, ens plantàvem en el 95 o 96, quan jo agafo l'empresa familiar, que els productes havien desaparegut totalment del mercat. Això, a Mallorca hi havia 100 fàbriques a l'any 50 i en el 96 quedava un home fent 4
feinetes. Havia desaparegut totalment o s'havia reconvertit a altres sectors. Jo ho agaf pensant en una tendència que hi havia a Europa en aquell moment, que era posar en valor l'arquitectura tradicional i la rehabilitació. Per tant, jo dic, ostres, començarem a fer rehabilitació i la gent li interessarà fer rehabilitació. I començàvem amb això, amb aquesta visió d'arquitectura tradicional, fins que a poc anàvem virant. Per tant, ara fa 20 anys fèiem una primera col·lecció contemporània, que és aquesta, dissenyada per Sibila, una dissenyadora en aquell moment, i encara ara, però en aquell moment especialment important, i anàvem fent una evolució cap a l'arquitectura contemporània. Per tant, aquí jo tenia un poc d'una presentació dels projectes més destacats per explicar una mica més o contextualitzar una mica més el que fem. Això és un disseny amb Herzog i de Meuron, que són uns arquitectes dels més importants del món, si no és qui més, que varen poder innovar tècnica i estèticament amb ells fa uns anys i per tant varen començar a fer una evolució cap a l'arquitectura contemporània. Aquests lavabos, per exemple, ja són molt més contemporanis, però sí, anar passant imatges, si pots. Per tant, una altra col·lecció de rajoles més contemporània, amb la Carme Pinós, recent Premi Nacional d'Arquitectura. Sí, no sé, tots són JPGs. Canvia tot. Per exemple, per nosaltres, en el 2015, quan fèiem quasi tots els acabats d'aquesta obra, això és la Filharmònica de Szczecin, a Polònia, que va ser el Premi Mies van der Rohe, que és el premi més important que se dona a Europa cada 2 anys. A la Filharmònica de Szczecin, tots els acabats són fets nostres i, per tant, consolida la nostra aposta cap a l'evolució de l'arquitectura contemporània. Ja no fèiem en aquest edifici, les rajoles, les escales, els mobles, tot això és fet nostre. Podem anar passant, no sé, hi ha moltes... Sí, és que és un poc... Però bueno, la idea és la importància perquè del disseny... Sí, bé, jo havia pensat aquí, primer, t'has explicat ara una petita primera... Sí, però deixa'm que t'expliqui un parell de coses més. És a dir, això serviria, si posem alguna imatge més o poses... És igual, això són les darreres obres que hem fet. És igual, nosaltres ara feim això. Per tant, això me servia per demostrar com és possible industrialitzar, sí. Sí, perquè nosaltres ho hem fet. Nosaltres podríem discutir la recepta, però jo, parlant d'un cas estrictament individualment se pot industrialitzar a Mallorca, sí. Globalment, jo vot per quimera. La meva experiència m'ha de pensar que és una quimera, però hi ha casos puntuals. En el passat n'hi havia molt més, actualment n'hi ha molt pocs, però és evident que és possible. Però jo no m'atreviria a parlar més enllà de casos puntuals. Hi pot haver casos puntuals on s'industrialitzi. Després hem de veure quina és la recepta. Hi ha moltes receptes per industrialitzar i, sobretot, per mi la més important és trobar en clau, que per tant sí que seria molt interessant ser avui aquí, trobar l'estratègia adequada per créixer. Nosaltres vàrem apostar al principi de tot per recuperar els oficis tradicionals, recuperar una feina que s'havia perdut. Acte seguit, vàrem entrar en una segona fase, que era posar-ho al dia,
posar al dia tant a nivell estètic com a nivell tècnic, vull dir, la tradició recuperada calia posar-les al dia. A Nova York o Tòquio no els interessa les rajoles de casa padrina, per tant necessitam aprofitar la tecnologia i el coneixement per fer nou disseny contemporani i noves peces que puguin interessar a tot el món, perquè aquest és el repte principal, obrir-nos en el món. El món és molt gran, com a mínim la Unió Europea o la part més occidental de la Unió Europea és un mercat molt gran i molt accessible per nosaltres, per tant, el repte és aquest. El repte és productes que tenen un cost mig alt o alt, vull dir, evidentment, dins el mercat mallorquí, el mercat balear, difícilment els pot assumir, perquè la renta per càpita disponible i, sobretot, d'ençà de la crisi del 2008, fa que no puguem centrar els nostres productes en el mercat local, però sí que el mercat europeu que tenim és molt gran. Per tant, en aquesta fase d'obrir el món és el que per nosaltres ha estat decisiu. La passa decisiva que és passar d'una cosa tradicional i local a una cosa contemporània i internacional. Així, definint una estratègia amb inversió, amb temps i amb esforç, són capaços de trobar un lloc en el món i demostrar que la indústria feta a Balears és viable i és competitiva. Depèn del mercat. Si anem a vendre a Europa, són competitius perquè els nostres costos, que en gran mesura són de mà d'obra, els nostres costos de mà d'obra són molt barats a Europa Occidental. I, en canvi, a Europa Occidental no hi ha mà d'obra especialitzada capaç de fer coses d'aquestes i, si hi és caríssima. Per tant, el nostre avantatge competitiu en preu és molt alt. Ja no l'avantatge, la diferenciació en disseny o en innovació, sinó en preu. Nosaltres, dins Europa, som una mà d'obra molt barata. Per tant, nosaltres podem anar a vendre a Europa perquè els nostres costos són molt barats. Per tant, són coses que anem trobant a base d'evolucionar, anem trobant el nostre mercat i la nostra sortida. Jo inicialment, en el 96-97, tenia una visió que era fer arquitectura tradicional per un mercat local. La meva experiència i la meva feina m'ha duit a fer evolucionar 180 graus aquesta estratègia. Nosaltres no feim arquitectura tradicional per un mercat local, nosaltres feim arquitectura contemporània per un mercat internacional. A base de cercar el nostre lloc, l'hem acabat trobant. Per tant, això que fem nosaltres, evidentment ho pot fer molta gent. Que molta gent sigui capaç de fer-ho, veient com funcionen les coses a Mallorca, ho dut moltíssim. Ho dut moltíssim perquè fa molts anys que arrossegam aquest abandonament de la indústria, per tant, està tot absolutament reestructurat. Jo form part de l'Associació d'Empreses de Productes Locals, de la PIMEM, de l'Spin-off que és Made in Mallorca, que és més de disseny. Jo encapçalo totes aquestes coses, a més, però no me sent representatiu de ningú. Jo parlo per jo, perquè crec que estem totalment desestructurats i venim d'una situació que no fa que augmentar d'abandonament, de deixadesa, i per tant és molt difícil aconseguir revertir això globalment. Evidentment hi haurà casos exitosos. Jo, quan vaig començar fa 25 anys, hi havia pocs referents. M'agradaria pensar que ara ja n'hi ha qualcun més. Per tant, hi ha exemples de que pot ser viable, però a dia d'avui és molt difícil, perquè la tendència econòmica està abocada totalment en el turisme. Per mi, un sector econòmic que des de fa 20 anys ha desestructurat per mal totalment l'economia i la societat balear i els altres sectors. Per tant, podem fer una part de turisme, però jo, francament, crec que el turisme podria ser una eina útil per impulsar aquesta indústria, per impulsar aquest canvi, per diversificar, però ara com ara, les sinergies que el sector turístic ha creat en la resta de societat i en el sector industrial en particular són nul·les o negatives. Per tant, el turisme no té el paper que hauria de tenir per múltiples motius dins aquesta societat. Si això li ajuntam que la vocació de les institucions no ha estat massa cap a
fomentar la indústria, tot i que en els darrers anys s'hagin fet molts avanços, duien molts anys de molt abandonament, aquests darrers anys s'han fet millores petites, però se n'han fetes. A més, tampoc no hi ha recursos per poder-ne fer gaire més, recursos públics. Per tant, costarà que les administracions puguin liderar o impulsar aquest canvi. No sé si hi creuen massa, jo crec que una mica sí que hi creuen, crec que no és suficient, però encara que hi creguin, les eines i els recursos que tenen per poder-ho fer també crec que són molt limitats. Per tant, podem entrar en el debat o en els detalls perquè hi ha tant de temes a tractar que no sé per quin començaria, però la veritat és que el meu anàlisi d'entrada és aquest, és aquesta dicotomia permanent en la que jo visc. Jo individualment faig un discurs positiu a favor de la indústria, de la innovació, del valor afegit, de l'exportació. Jo, a Huguet mos va bé, mos ho passam bé, cada vegada mos va millor. Per tant, el nostre balanç és molt positiu i molt engrescador. Mos ho passam molt bé. Però quan jo que participo en la societat mallorquina i me sento implicat i intento tenir una visió més enllà del meu cas individual, doncs aleshores el discurs és molt més depriment, és molt poc engrescador, perquè veu que les dades no fan sinó empitjorar permanentment i vivim en un entorn que ho fa molt difícil. A lo millor no quedarà més remei que fer-ho i les circumstàncies, ni que sigui del canvi climàtic, ni que sigui de la pèrdua constant de renda per càpita, mos duran a fer canvis, a lo millor no quedarà més remei, però ara com ara, per mi, globalment, i tristament és una quimera. M'agradaria, com has dit, has tocat molts temes rellevants. M'agradaria, ja que estàs aquí, entrar una mica més en detall amb la teva empresa, perquè quan parlem d'indústria i de manufactura, de fet, clar, al final hi ha un producte tangible, la rajola, o hi ha les sabates, que deia el José Luis, o si pensem en camper, però llavors cal veure quina part de la... Per fer això falten moltes activitats diferents, hi ha una cadena de valor. I llavors, per exemple, en el cas de Camper, que tots coneixem, doncs Camper és una empresa mallorquina que ven sabates, però de fet no fabrica a Mallorca, crec que gens, o si no, gairebé gens. Doncs una mica m'agradaria que em diguessis la teva empresa, que és la cadena de valor, quines activitats claus creus que són les que formen part del teu producte final, quines feu a Mallorca i quines no, i quin avantatge o quin inconvenient hi ha de fer-les a Mallorca o no. Per exemple, el disseny, la innovació lligada amb el disseny crec que és una de les parts claus del vostre producte, però, per tant, aquesta m'agradaria que em diguessis, feu aquí, ho feu fora, si té avantatges o inconvenients de fer-les a Mallorca, però també altres activitats, parts d'aquesta cadena de valor, com pot ser la fabricació, etc. I una mica, aprofundir una mica més en aquest detall. Sí, aquest torna a ser un tema que dona per molt. Jo, ara quan vàrem constituir, fa 6 o 7 anys, se començava a parlar de producte local i se començava a reivindicar el producte local i vàrem crear l'associació d'empreses de productes de les Illes Balears. I n'han de partir. Lligades bàsicament en el sector agroalimentari, que és el més potent, i el sector hàbitat, que és el nostre. I un dels debats, per exemple, inicial era aquest. Camper és producte local o no és producte local, Camper? Jo crec que sense dubte sí que ho és. Vull dir, Camper no produeix aquí, no manufactura aquí. Aquest és el problema, per mi no és el problema principal, perquè dins la cadena de valors la producció és una part petita, important, però és molt més important la part de disseny, la part d'innovació, la part de comunicació, la part de màrqueting, la part de comercialització, la part d'estratègia, aquestes parts que sí que se fan aquí, són molt més importants que la part estrictament de manufactura. Per tant, evidentment, el paradigma del producte local en el 2022 és diferent del que teníem fa anys. Nosaltres, a dia d'avui, ho fem tot aquí, tot a Mallorca. Nosaltres som 40 persones, som una empresa petita, tot i que han crescut molt els darrers anys, però seguim sent molt petits, tot i que som molt més grans que la immensa majoria d'altres productors locals que hi ha aquí. Nosaltres ho produïm tot aquí, però ara precisament estem muntant aquests dies una fàbrica en el Marroc
I nosaltres part de la producció la farem en el Marroc. De productes, una sèrie de productes que podem estandarditzar, que podem fabricar allà, que per tant ens significarà que tindrem més capacitat de producció i tindrem un preu més competitiu per competir en el mercat global, perquè nosaltres competim en el món i en el món hi ha molta gent que fabrica en el Marroc, a Indonèsia o a Mèxic, per tant necessitem per un segment dels nostres productes necessitem tenir un preu millor que el que podem tenir fabricant a Mallorca, per tant nosaltres anem a produir en el Marroc sense cap problema i al contrari, molt en la cara alta, perquè és una cosa que pensam que és bo per tots, per Huguet, per una petita part de la població marroquí i per una part dels nostres clients del món que podran així accedir als nostres dissenys amb un preu més assequible. Per tant, la indústria avui en dia té moltes variables i el que sí que afegiria, per exemple, és que per nosaltres no és cap problema estar a Mallorca. Per nosaltres, la insularitat, evidentment, és un greuge comparatiu i te sap greu que estant a la península tot sigui molt més barat i que no és just. Vull dir, si hi ha un principi d'igualtat a l'estat espanyol i aquí s'ha de compensar més. No tenim accés a les autopistes o als trens que tenen a la península, per tant, com que portam coses també s'ha de compensar això. Però si creem productes amb prou valor afegit, que és el nostre cas, gràcies al disseny i gràcies a innovació i gràcies a diferenciació, doncs clar, ja que feim això, no entram en competir en preus. Nosaltres competim en disseny i en disseny, dins Europa Occidental, el nostre preu és molt competitiu, perquè a Mallorca la producció és molt competitiva. La producció a països del tercer món és més econòmica? Sí, però no tenen el servei, el disseny, l'imatge, la qualitat que nosaltres tenim. Que algú pot fabricar a Alemanya o a Suïssa? Sí, però no ho fabriquen. No ho fabriquen perquè hi ha un dels temes per mi més paradigmàtics de les múltiples coses que podien xerrar, que és que a Europa no hi ha pràcticament mà d'obra especialitzada per fer res. Tot està molt industrialitzat, molt estandarditzat, per tant, no cerquis, si vols fer bona arquitectura, que és el que nosaltres intentem fer, a Europa no hi ha gent que te faci, no hi ha fusters, no hi ha picapedrers, no hi ha ferrers capaços de fer-te coses a mida, coses especials, coses per projectes amb un valor afegit i amb una diferenciació. Aquesta mà d'obra s'ha perdut a tot Europa Occidental i tot és estàndard. Per tant, tot ve fet de la Xina, tot ho fa una màquina, que és molt eficient, però no te permet fer coses que surtin de la cadena de producció estàndard de la màquina o dels terminis de producció estàndard de la Xina. Per tant, nosaltres aquí hem trobat un forat on hi ha gent que vol coses especials, coses a mida, coses diferenciades i que la mà d'obra mallorquina a dia d'avui és competitiva i pot assumir perfectament els transports marítims sense complicacions. Per tant, aquest mantra de la insularitat depèn dels productes que siguin. Si entram a competir en preu, evidentment, ni que sigui per economia d'escala, és molt difícil. Per tant, han de competir amb altres temes. Per exemple, el disseny i la diferenciació. I el treballadors, formació, el ser un sector diferent del que és el sector majoritari a Mallorca, no teniu problemes o molt bé en general són treballadors formats aquí o que s'han format fora? No, aquest és un dels grans drames que tenim. O sigui, nosaltres no creixem més perquè no tenim més mà d'obra, perquè ens costa molt trobar mà d'obra i que puguen... És a dir, a diversos nivells. Hi ha una part molt interessant per nosaltres, que nosaltres som, no sé, fem feina... Bueno, la veritat és que tots els millors arquitectes i dissenyadors d'Espanya, però també part d'Europa i del món. Per tant, generant molt de disseny, però el tenim externalitzat perquè ho fan ells. I nosaltres tenim 10 premis FAT, que deies, però no cap de... Bé, un sí, un l'han fet nosaltres, però la majoria l'han fet ells. Nosaltres tenim un dels millors departaments d'I+D del món, en el món del disseny, i és de franc, perquè a nosaltres no ens costa res. Són dissenyadors que venen i ens demanen com poden produir els seus dissenys. I nosaltres els produïm. I nosaltres el que tenim és una cosa que jo simplifico molt. Jo dic, nosaltres tenim ofici i carinyo, que és una cosa que a Europa no hi és.
Vull dir, per tant, qui vulgui una cosa un poc especial, més aquestes cadires els vol un poc especials, si vols sortir una mica d'això estandarditzat de Figueres, doncs no ho trobaràs. Aplicat en el món de la rajola o en el món dels lavabos o coses que heu vist. Per tant, nosaltres oferim això i això ens permet tenir aquesta diferenciació. Per tant, si més D, la mos fan, per dir-ho de qualque manera, la mos fan per tot el món, els millors dissenyadors dissenyen i com que necessiten qualcú com nosaltres, perquè no hi ha en el món gent com nosaltres que tingui aquestes coses tan bàsiques i tan primàries, que són ofici i carinyo, o voluntat de fabricar i voluntat d'innovar, voluntat d'adaptar-se, de customitzar. Per tant, nosaltres, per una banda, tenim això, aquesta part. L'altra part, que són gent que treballa, evidentment, tenim personal de gestió divers, que sí que anem trobant gent més o menys aquí, però la nostra part principal, que serien operaris, manobres, gent oficials, gent que fa feina en les mans. No només en les mans, també ha d'haver un pot de cap, inclús un pot de cor. Però gent que faci feina en les mans, això és una professió, és un sector productiu que ha desaparegut. I que a Balears fa 30 o 40 anys hi havia un munt de gent que feia feina en les mans, que tenia cura, que sabia aquesta tradició centenària que teníem aplicat en el ferro, a la fusta, en el fang, a la pastisseria, a la carnisseria, a el que sigui. Però gent que feia feina en les mans, tot això ha desaparegut. I per tant no hi ha mà d'obra disponible perquè s'ha simplificat molt, una altra vegada, per culpa del sector turístic, que hi ha hagut feines molt més senzilles, aparentment molt més senzilles, però que a la llarga s'ha demostrat o s'està demostrant que no generen prou valor afegit ni prou qualitat. Vull dir, Campos, que és el meu poble, doncs a Campos hi havia tauleres, hi havia fàbriques de begudes, fàbriques de llet, fàbriques de formatge, fàbrica de tèxtil, fàbrica de conserves, hi havia un munt de fàbriques. Ara a Campos només hi ha supermercats. Per tant, l'economia està basada, doncs a Campos hi ha tots els supermercats de Mallorca, inclús Eroski repeteix, tots tenen supermercat a Campos. Això, el tipus d'ocupació que crea i el tipus de mà d'obra que crea i el tipus d'externalitats que crea dins el poble i dins les Balears és pobríssim, però era una feina més fàcil. I molta gent ha optat per aquesta feina més fàcil que a la llarga és pitjor per ells i per la societat. Per tant, nosaltres tenim un problema greu, que és que no trobam gaire mà d'obra. No que en sàpiga, ja tinc assumit que ningú en sap i l'han d'ensenyar, però com a mínim que tingui vocació d'aprendre. I per mi és un drama com a societat veure des de fa dècades que hi ha molt poca gent amb ganes de fer feina, ganes d'aprendre. Nosaltres crec que la indústria pagant bé, els peons cobren, de fet van fer una publicació l'altre dia, però altres peons cobren 20.000 euros a l'any, un peó, bruts. Tenen un bon horari dins una fàbrica, amb un espai reduït, controlat proper. Vull dir, crec que és una cosa que està bé. Nosaltres, evidentment, ens interessa tenir oficials i encarregats, molt més que no peons, que encara cobren, per tant, molt millor, però ens costa moltíssim trobar mà d'obra. De fet, no creixem més perquè no tenim gent. Una última pregunta meva, però que em sembla que és un punt que has tocat tu i també em sembla que ha tocat el José Luis i després ja donarem lloc, si voleu. És la interacció amb el sector turístic, que si he entès bé has dit que és nul·la o quasi nul·la. Com és que no? En principi, no? Una de les preguntes que feia el José Luis era cap a on, no? Cap a on podem anar a apostar aquesta indústria i a priori un diu, home, si aquí el sector turístic està tan desenvolupat, no hi ha possibilitat de sinergies? Sí, la possibilitat hi és. El que passa que no se desenvolupa. Vull dir, nosaltres, de fet, jo m'agrada dir una mica simplificant i provocant, que nosaltres fa 5 o 6 anys vàrem decidir internacionalitzar perquè estaven cansats de fer feina pels hotelers mallorquins. Perquè els hotelers mallorquins ni mos valoraven econòmicament, ni conceptualment, ni a nivell de planificació en temporals. Per tant, fer feina amb els hotelers mallorquins era insuportable. No planificaven, no valoraven i no pagaven. Per tant, jo dic, escolta, ja estic cansat de feina aquí en teoria hauria de ser el nostre gran client i per tant me'n vaig a Europa,
que la gent, després vas a Europa, que costa molt arribar a Europa, però vas a Europa i la gent te valora, te paga i te planifica. Dius, hòstia, diferència brutal. I això forma part dels múltiples defectes que podíem parlar del sector turístic, que evidentment té moltes potencialitats, però té molt de defectes. La segona residència aquí. No, espera un moment, no, és que tocava un poc el que anava a dir. Per tant, nosaltres vàrem començar a internacionalitzar gràcies als hotelers mallorquins, que mos tractaven malament, per tant, per sort, mos varen dur cap a la internacionalització, que ara mos va molt bé, mos fa molt feliços. I després, dues coses més, nosaltres ara feim bastanta feina per hotels, però per tot el món, no per Mallorca, feim molta més feina als Estats Units, hotels dels Estats Units de gran nivell que no a Mallorca. I quan feim feina a Mallorca, per hotels, que també en feim, la feim per hotelers estrangers. Hotelers i arquitectes estrangers que sí que venen i volen fer aquesta darrera imatge que heu vist d'aquestes ratlloles verdes. És un hotel d'uns hotelers, és un hotel a Mallorca, a Palma, d'uns hotelers escandinaus amb uns arquitectes suecs. I nosaltres hem fet un gran projecte i hem venut molt aquí, però gràcies als hotelers d'aquí, empatia amb la resta de ciutadania, que els hi pagam fixos discontinus, els hi pagam les autopistes, els hi pagam la promoció turística, amb interacció o empatia d'ells cap a nosaltres o cap a la resta de la societat, poquíssima. És una pena perquè, evidentment, seria molt més fàcil impulsar aquest canvi si ells tinguessin una mica d'implicació en la resta de la societat. Molt bé. Preguntes? No sé si José Luis quieres comentar algo. Damos pie a preguntas del público a la sala o de casa. No sé si veig aquí el xat de casa o on sigui que sigueu, En Josep demana, comencem aquí, els que mentrestant aneu pensant, després en Rafael aixeca la mà. Juanjo, el micro si li pots passar, però abans llegiré la pregunta d'en Rafael. Us és fàcil aconseguir finançament per projectes nous? A nosaltres? Sí. Supos que a nosaltres, no sé. Sí, però no necessitem. Vull dir, ara com ara, vull dir... Les restriccions financeres no és la... Els problemes financers no són els... No, tenim capacitat financera. No, perquè... A veure, és complicat perquè... Per exemple, no sé, el de Marroc, si això ha requerit alguna mena d'inversió... És petita. Són inversions petites. Vull dir, evidentment, nosaltres, si volguéssim fer un gran vot, hauríem de plantejar-nos això, però a mi me fa molt de respecte. Nosaltres, en els darrers 5 anys, hem passat de 12 persones a 40. Per tant, hem anat creixent. Podrien créixer molt més? Sí, però a mi me fa por créixer molt més i molt més aviat. Per tant, som més partidaris d'anar-ho fent de mica en mica. I són quines inversions els podem assumir o no és difícil, perquè com que mos va bé, quan mos anava malament era difícil trobar finançament. Ara, com que mos va bé, és fàcil, però és que no el necessitem ara. Per tant, segurament en un moment determinat serà important, però ara com ara no ho és, perquè les inversions són petites, la inversió principal és en mà d'obra, és en capital humà, i a més són prudents per anar-ho fent de mica en mica, per tant no és un problema ara com ara. Rafael? Sí. Me sentiu? Sí. Bé, jo lligant una qüestió que ha dit en Biel en la reflexió que ha fet en José Luis al voltant de especialització i sobretot quin paper poden jugar els poders públics. Clar, al final el que tenim ara és resultat de decisions individuals. És a dir, si la gent en els anys 60 va deixar de fer rajoles era perquè el cost d'oportunitat de fer rajoles era més elevat i perquè aixecaves 4 pedres i feies un hotel i la rentabilitat que no obtenies era 10 vegades la de fer rajoles. Per tant, la decisió d'aquells individus i la que ho trobam ara segueix sent racional. Igual que la decisió pot ser miope d'un treballador, és molt millor anar a canviar 2 bombilles a un hotel que no posar-se a fer rajoles amb altres perquè probablement li requereix més formació, etc. Amb això vull dir que el que tenim és fruit d'una evolució al llarg del temps, de decisions racionals, de gent que ha volgut dir que hem volgut col·lectivament, la suma de tots, el que hem fet ha estat especialitzar-nos perquè, en el final, s'ha mostrat evident aquest avantatge comparatiu i feies
individualment, empresaris i fins i tot els treballadors que anaven a darrere han aconseguit millors resultats, més beneficis, etc. Llavors, un poc, és veritat que ara ens tornem a pensar i dèiem, tenim molt d'efectes indesitjats, vull dir, una massa especialització, no trobant gent qualificada, etc. Però tornes a preguntar, jo crec que el que és rellevant és el que deia en José Luis, és a dir, so what? Què poden fer els poders públics? Canviar tot el model? Estic cansat de sentir think tanks en aquesta regió que hi ha gent que diu que hem de canviar el model i que hem de pensar en noves maneres de... Però, bueno, això està molt bé dir-ho. Però la pregunta és, seguim tenint individus, empresaris, treballadors que decideixen individualment què és el que els hi convé. I si hi ha una rendibilitat molt elevada, venent nits d'hotel, seguint l'exemple d'en José Luis, ningú se posarà a fer sabates o rajoles. I és veritat que, ho dic per obrir el tema en què el que tenim són sumes de decisions individuals i fins a quin punt, amb una economia de mercat i oberta, que a més és el que acabes de dir, Biel, la tens oberta perquè te n'has anat fora, però per definició és oberta, per tant, igual que és oberta per anar a vendre rajoles fora, és oberta perquè uns alemanys vinguin a passar un cap de setmana aquí o unes vacances aquí. És suma de decisions individuals, al final, i això com ho podem tratar? És molt difícil, és allà on volia acabar. Sí, tens part de raó. Evidentment, hi va haver moltes decisions individuals perquè en un moment determinat el valor afegit principal que han creat a Balears ha estat el sol, la platja, la proximitat en els mercats europeus i l'especulació urbanística. Això ha estat especial. El valor afegit principal que ha creat la nostra indústria en els darrers 70 anys ha estat aquesta. Vull dir, no... Evidentment, també hi ha hagut esforç, i van saber fer molt bé els hotelers, però ha estat fàcil, això. O això va ser fàcil, més ben dit. Però jo crec que hi ha una dada inequívoca que no anava bé. És a dir, fa 20 anys teníem la primera, amb 7 milions de turistes, teníem la primera renda per càpita de l'estat. 20 anys després tenim la setena o la vuitena, amb 17 milions de turistes. Per tant, és evident que no anava bé. Per uns quants sí que va molt bé aquest model. Per uns quants. Per la immensa majoria és evident que no. Per tant, jo l'he dit en el principi, és un debat que m'interessa globalment, més enllà del meu cas puntual, m'interessa, però també me preocupa, m'entristeix i me deprimeix. Perquè és evident que el problema és molt dolent. Si Aragó no té cap turista, per dir-ho d'alguna manera, i té una renda per càpita superior a la nostra, Aragó, a dia d'avui. Amb els matisos que vulgueu puntuals de l'any. Però bé, no estem veient amb Aragó. Nosaltres no érem una comunitat tan rica en el 2000, eren la comunitat més rica d'Espanya. I ara Aragó i tot, ja no el País Basc, Navarra, Madrid, no saps què ens passa, Aragó i tot ens passa davant. Per tant, és evident que no anem bé. I se poden fer coses, costa molt, però una cosa que a mi m'ha impactat, profundament impactat, és el model aquest dels fits servicis continus, que pagam tots nosaltres. O sigui, l'hoteler anant bé, a Mallorca, perquè a Menorca i a Eivissa ni això. A Mallorca l'hoteler té 6 mesos la fàbrica en marxa i factura una fortuna i guanya una doberada pagant uns sous molt justets. Al cap de 6 mesos tanca l'hotel i tots nosaltres pagam l'atur dels seus treballadors. Però tots els seus treballadors a l'atur i nosaltres els pagam tots. Quina economia pot ser productiva si només fa feina 6 mesos? Per no parlar de Eivissa o Menorca, que deuen ser 4 mesos. Per tant, això és una decisió política, perquè hi ha un lobby hoteler que, a part d'exercir una pressió i fer-nos creure que vivim del turisme, que fa que no se pugui criticar aquest model turístic i aquest creixement permanent d'aquests darrers 20 anys. I és evident que aquest model no va bé i té l'empara de les administracions públiques i dels governs tant d'aquí com de Madrid. Perquè el lobby turístic ho ha sabut fer molt bé, s'ha sabut organitzar molt bé i s'ha creat aquest mantra de que vivim del turisme. Però jo crec que no vivim del turisme. Jo crec que uns quants viven superbé del turisme, uns quants viven del turisme, molts mal viven del turisme i d'altres patim el turisme. Però jo no entenc, per exemple, que nosaltres hem de pagar la fàbrica oberta de l'hoteler només 6 mesos.
Vull dir, quina indústria pot ser competitiva funcionant només 6 mesos i pagant, en general, sous baixos a la immensa majoria de treballadors seus? Francament, vull dir, políticament s'hi poden fer coses. És molt difícil tot. Tot du molt de temps i tot és molt complex. Però és evident que no anem bé i que és evident que se podrien fer més coses. José Luis. Ai, sí, perdó. Sí, como la temática da para hablar de muchas otras cosas, vuelvo un poquitín a la cuestión original, ¿no? Es decir, si la pregunta es, ¿se puede luchar contra la ventaja comparativa con políticas industriales? Yo creo que esto no es posible. No es posible a corto plazo. Creo que sí que el gobierno tiene una obligación de formar, de invertir en mejores escuelas, mejores universidades, en promocionarla, además de generar conocimiento, tecnología, etcétera. Pero creo que es muy difícil luchar contra las fuerzas del mercado, contra las fuerzas de la especialización, incluso con las mejores intenciones, ¿no?, de las políticas industriales, ¿no? Si queremos afinar un poquito más, yo creo que sí tiene sentido una cierta industria que satisfaga la demanda local. ¿Por qué? Pues porque hay demanda local, no solo turística, también hay residentes extranjeros que vienen, y toda esa industria de proximidad tiene un hueco. Y yo creo que la política industrial, por ejemplo, pues podría favorecer, ¿no?, esa pequeña producción, esa pequeña agricultor que suministra un producto de calidad, ecológico, que satisface, que es respetuoso con el medio ambiente, con los recursos existentes, etc. Y lo mismo con el industrial, el manufacturero, que pretende satisfacer esa demanda local. No es fácil porque el mercado es pequeño y seguramente pues, el mercado es muy competitivo y tiene que competir además con el producto que viene de fuera. Por eso yo creo que tiene sentido el pensar, en afinar hacia dónde debería ir la política industrial. Tiene sentido, por ejemplo, luchar contra, no sé, tiene sentido, por ejemplo, pensemos en esa gran dificultad que dicen, no crezco más porque no tengo mano de obra, ¿no? Pero no vamos a cambiar eso a no ser que formemos mano de obra, ¿verdad? Y ofrezcamos unas condiciones de trabajo a esa mano de obra que haga atractivo el trabajo manufacturero, ¿no? Y eso es muy complicado de hacer. Incluso también a largo plazo viendo las tendencias, ¿no?, globalizadoras o hiperglobalizadoras, ¿no?, que hemos vivido en los últimos 30, 40, 50 años en el mundo, ¿no? Por tanto, ¿tiene sentido producir bienes en una isla más allá de orientar a las políticas industriales para producción física de bienes? ¿O tiene sentido, por ejemplo, pues, bueno, fomentar esos otros segmentos de la cadena de producción que aportan más valor añadido, que están más acorde a, ¿no?, pues eso, es a la cantidad de jóvenes que salen de las universidades, que tienen ganas, conocimientos de tecnologías digitales, que saben y dominan las tecnologías del diseño, que tienen ideas, ¿no?, aportar? Yo creo que en todo caso tiene sentido el enfrentarse o el apoyar una industria, pero no una industria de producción física de bienes, sino una industria de auxiliar, de servicios, de empresas manufactureras que, por ejemplo, pueden, como en el caso tuyo, pues lo pones muy bien, ¿no?, como ejemplo, pues pueden tener su headquarter, su central, donde se diseña el producto, se plantea la estrategia de marketing, de expansión, de ventas, etcétera, en Mallorca, pero la producción puede estar en un lugar donde hay claramente ventajas, ¿no?, competitivas para la producción física de bienes, ¿no? Yo creo que eso, en el fondo, esto es un avance, ¿no?, en la discusión de la política industrial, ¿no? Es decir, pensemos que
que no podemos volver, ¿no?, al pasado, no podemos, de hecho, bueno, nunca tuvimos una gran industria en las Baleares, pero sí, y si ha desaparecido ha sido claramente por la tendencia natural y por la ventaja comparativa, la aparición de una industria mucho más competitiva como la del turismo, contra la cual es muy difícil luchar, ¿no? Y yo creo que ahora aquí conviene quizá decir una cosita más, y es que si hacemos una política de restricción del turismo, por ejemplo, ¿eso es una política industrial o no? Es decir, restringir el turismo nos generaría automáticamente, ¿no?, que generaríamos puestos de trabajo en la industria, por ejemplo, industrial, en la industria manufacturera, y desgraciadamente mi respuesta es que no. No, automáticamente no surgirán empleos manufactureros. Simplemente dejaremos de tener turistas y mucha gente se irá a buscar empleo a otros sitios. A no ser que, bueno, pues haya empresarios, iniciativas individuales que pongan su dinero, sus recursos, su talento para crear nueva actividad económica, ¿no? Y podría ser perfectamente una industria auxiliar al turismo, sí, podríamos tener una industria del Big Data, ya que el turismo ha dejado de ser una industria intensiva en mano de obra poco cualificada y ahora es más cualificada porque es una industria de datos, ¿no? Podríamos, claramente, lo podríamos, lo que hace falta es, ¿no?, empresas, ¿no?, que apuesten, ¿no?, por eso, y seguramente un esfuerzo también colectivo de las instituciones para articular ese tipo de respuestas, ¿no? Deixes un segon? Deixeu-me... No. Hi ha una persona que té la mà aixecada ja. Primer, queden 5 minuts, m'ho poden donar, però deixaré que en Pere Soler, que té la mà aixecada, faci la pregunta i després tanqueu, si no et sap. Digues, Pere. Bones tardes. No sé si et sentirem. De moment no te sentim. No me sentiu. No sé si ets tu o som nosaltres. Jo vos sent perfectament. No t'escoltem bé. Un segon, tornarem a provar. A veure, aquí... Ara me sentiu. Me sentiu ara. Espera. Aviam. Prova-ho ara. Me sentiu ara. Me sentiu ara. Ara sí, perfecte. Molt bé. Que portava cascos i ara m'he llevats. M'acostaré un poc. Bé, seré breu perquè a les 6 també entra una altra reunió i aleshores no tinc molt de temps, però sí que més que una pregunta sí que volia fer un comentari. Nosaltres tenim una indústria càrnica, comercial i multidor de Mallorca, tenim mercat bastant diversificat, venem a Mallorca, venem a la península, venem a Europa i bé, ja ara estem donant les primeres passes a exportar a pisos tercers. Som molt escèptics, i estic totalment d'acord amb en Biel, som molt escèptics en la qüestió de diversificar el model econòmic, sobretot en la indústria manufacturera. Hi pot haver casos molt excepcionals, com hem pogut parlar, com és el cas d'en Biel o altres indústries agroalimentaris. Jo sí que he viscut, perquè ja tenc els meus anys, polítiques proactives per intentar diversificar el model econòmic i per impulsar la indústria manufacturera i no han funcionat, dins Mallorca, no han funcionat. Jo record quan la comarca de Reguer va ser objectiu 2, varen venir una quantitat important de fons europeus i si ara féssim un anàlisi de les empreses industrials de Reguer que van rebre fons i que ara existeixen, tots ens enduríem una gran decepció, perquè ja vos dic jo que poques se'n queden. O sigui que som molt escèptics amb aquesta qüestió. Què me preocupa d'aquest moment? És el que vull parlar damunt la taula. Me preocupa molt que se dediquin fons europeus de Next Generation a diversificar el model econòmic sense tenir les idees clares. Un tema que me preocupa molt. Me preocupa molt perquè penso que per molt de dobbers que aportem a activitats que difícilment seran competitives dins el que és la indústria manufacturera, l'únic que farem serà una espècie de transfusió de sang perquè aquestes empreses puguin continuar
Però, a l'escàs de la indústria manufacturera relacionada amb la indústria agroalimentària, aquí sí que el que necessitem, i no me cansaré, perquè per tots els foros on vaig, ho repeteix i ho dic, aquí sí que necessitem una compensació clara, ràpida i justa de la insularitat. Perquè és el que a molta part de la indústria manufacturera clàssica, tradicional, mos fa mal. La insularitat. I aposta a dir que deixaria de banda segons quin tipus de polítiques proactives, de favor segons quines indústries emergents. Ara va sortir fa poc que se van aportar un dobbers, unes subvencions, uns ajuts per una empresa que fabrica mascaretes a Mallorca. Veurem d'aquí X anys aquesta empresa a quin punt està. Però bé, però és un tema que me preocupa. I segona, i acab. Molt breu, la gent que em digues. Acab ràpidament. Segon punt, o sigui, compensació d'insolidaritat com a millor estratègia per poder pal·liar aquest problema. I segona, dedicar dobbers a la transició energètica de forma molt clara, perquè això sí que és un cost important per molta empresa manufacturera i això sí que aliviaria les càrregues i mos faria més competitius. I aquí cap, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Tenim un minut per acabar. Sí. Twitter, com tuits. Jo volia fer 3 puntualitzacions a coses que han sortit aquí, però crec que s'han de fer. En primer lloc, nosaltres anem creixent, i no creixem més perquè no tenim mà d'obra, però a poc ho anem fent. Perquè necessitem formar-la, perquè costa trobar-la, i perquè necessitem formar-la, i perquè no volem tenir massa pressa, preferim estar així com estem. Per tant, ho fem a poc i, evidentment, ho fem amb una recepta que també és indispensable avui en dia, que és intentar pagar millor. Com més va, intentem pagar millor. Per tant, mos acabarem barallant, ja ho estem fent, amb els hotelers, perquè qui paga millor són aquests treballadors. De fet, tenen més problemes els hotelers, el sector turístic, per trobar treballadors, ara com ara, que no nosaltres. Vull dir, ells sí que tenen un problema perquè també l'habitatge és caríssim, vull dir, és una cosa absolutament de locos. Per tant, per això que deia que hi ha moltes variables i aquest debat és molt, molt polièdric. Però, evidentment, nosaltres cada vegada paguem millor els nostres treballadors i cada vegada pagarem millor, perquè intentem cada vegada crear més valor afegit i que els nostres clients que ho poden assumir mos paguin millor i nosaltres, evidentment, ho repartiguem entre els nostres treballadors perquè és l'única manera de tenir aquest capital humà. Primera cosa. Segona, també parlaven de que anem a fer coses al Marroc, però que en el Marroc fem les coses més senzilles, més estàndard, més fàcils. Les coses de més valor afegit, que nosaltres ens diferencien i ens donen prestigi de fer peces a mida, peces molt especials per obres emblemàtiques a nivell mundial, aquestes les fem aquí. Per això és molt més complicat d'externalitzar. Externalitzam lo senzill. I, evidentment, sin solidaritat, jo he volgut provocar, perquè me canso una mica el discurs victimista mallorquí de la insolidaritat i tot això, però, evidentment, és vera i és injust. Per tant, no voldria frivolitzar amb el tema perquè és evident que és un problema. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, José Luis. Moltíssimes gràcies, Biel. A mi m'ha interessat, m'ha semblat interessant. O sigui, espero que vosaltres, aquí també us agraeixo la vostra assistència, també us ho penseu el mateix. Vinga, a reveure.